El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Què tal? Benvinguts a Europa 50. Malgrat que el canvi climàtic és un tema recurrent en el nostre programa, poques vegades l'hem il·lustrat amb exemples reals. Avui ens volem esmenar i de pas fer palès que és un tema que cal prendre seriosament. A l'altra punta del món, al sud de l'Oceà Pacífic, un país anomenat Kiribati està condemnat a acabar com la mítica Atlàntida. I no es tracta de cap ficció. Segons les previsions, abans de l'any 2050, els 33 atols i l'illa volcànica que formen el país hauran desaparegut completament sota les aigües per culpa del canvi climàtic. Els habitants de Kiribati, més de 100.000, estan resignats amb el seu destí. El seu president ha començat una gira internacional per trobar un país que adopti els seus compatriotes. Per a ells, ja no hi ha esperances de salvar el seu país. Per casos com aquest és important complir amb èxit els objectius de reducció de gasos d'efecte hivernacle que s'ha fixat la Unió Europea, un 8% menys l'any 2012, entre un 20 i un 30% menys l'any 2020 i entre un 60 i un 80% l'any 2050. Objectius ambiciosos, però és la nostra responsabilitat fer-nos en càrrec. L'estiu arriba acompanyat d'altes temperatures. El bon temps convida a relaxar-se, però per altra part, també ens obliga a estar atents als incendis forestals. Malauradament, són una constant de la nostra època i de la nostra zona. L'estiu passat, per exemple, en el Mediterrani, a Grècia concretament, es va viure un dels pitjors estius de la història d'aquest país per culpa del foc. Ara, l'Eurocambra alça la veu per agilitzar la capacitat de reacció de la Unió Europea contra els incendis forestals. Aquestes són imatges dels incendis forestals de Grècia de l'estiu passat. Més de 3.000, la majoria intencionats, que van provocar 79 víctimes mortals. En aquesta imatge per satèl·lit realitzada per l'Agència Espacial Nord-americana, amb data del 25 d'agost, podem observar la gravetat de la catàstrofe. La magnitud de la tragèdia va mobilitzar la Unió Europea. 18 avions, 18 helicòpters i prop d'un centenar de bombers de diferents nacionalitats van acudir en auxili del país hel·lènic sota la direcció de la Unió. If that's the way it is, and that's the way it is. Per evitar la repetició de tragèdies com la de Grècia, el Parlament Europeu ha fet una crida per millorar la prevenció d'incendis i per agilitzar la capacitat de reacció de la Unió. Segons els eurodiputats, en l'actualitat no hi ha cap directiva específica sobre prevenció d'incendis forestals. Per aquest motiu, els eurodiputats demanen a la Comissió Europea que presenti una directiva al respecte. Segons l'Eurocambra, aquesta llei hauria d'incloure mesures com la recollida periòdica de dades, l'elaboració de mapes i la identificació de les zones de risc. La crida del Parlament Europeu també toca altres notes. Per exemple, en el cas dels incendis provocats, un dels objectius dels piròmans és facilitar el canvi d'ús del sòl. L'Eurocambra recorda que és responsabilitat dels estats fer polítiques que facin impossible aquest resultat. Algunes solucions serien la congelació del canvi d'ús del sòl durant un llarg període de temps o fomentar la reforestació. Aquí acabem el programa d'avui i, com sempre, recordeu, si teniu ganes de repassar aquest programa o qualsevol dels anteriors, visiteu-nos a internet, a l'adreça de molatv.cat. Fins la propera, europeus!